A un mes i mig de les eleccions al Parlament del 12 de maig, les formacions polítiques tenen una cursa contra rellotge per confeccionar les llistes electorals, ja que com a màxim se poden presentar el dia 8 d'abril. Cadascun ho fa d'una forma, mentre en alguns partits fan primàries, en d'altres és la direcció del partit qui tria els representants. El nom de Mònica Sales, que la setmana passada ja se va anunciar que seria el cap de llista de Junts a la demarcació de Tarragona, se'n van sumant d'altres. Esquerra Republicana de Catalunya ja ha anunciat que els candidats ebrencs a la llista de Tarragona seran Albert Salvador, delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Norma Pujol, directora de l'IDC, secretària nacional de supramunicipals i projectes locals de la formació, Maria Jesús Vinya, regidora de l'Ajuntament de Tortosa i diputada durant la darrera legislatura, i Marc Martos, regidora d'Alternativa per Gandesa. Cada federació comarcal ha escollit en doble votació cadascun dels seus candidats. Tot i això, encara se desconeix quin lloc ocuparan a la llista, ja que serà l'executiva nacional i el Consell Nacional del dia 2 d'abril qui aprovaran l'ordre dels candidats. Unes persones primeres de cada comarca, que penso que formem un equip molt potent, que tenim molta força per encarar aquests nous comicis electorals d'aquestes eleccions al Parlament de Catalunya, aquestes eleccions que són importantíssimes pel nostre país, i en les properes setmanes anirem treballant i s'anirà desgranant quin serà l'ordre definitiu d'aquestes llistes al Parlament. Pel que fa al PSC, fons del partit apunten a que estan treballant en la confecció de la llista que se farà oficial la setmana vinent. A la CUP, la tarragonina Laia Estrada serà la candidata per Barcelona i el vandellosenc Sergi Saladier ho farà per Tarragona. També se desconeixen la resta de candidats a la llista, igual que els comuns, els quals encara no han fet pública la persona que ocuparà el primer lloc a la llista per Tarragona. En les darreres eleccions, el cap de llista de la formació va ser l'actual alcalde de Tortosa, Jordi Jordan, ja que va fer una coalició amb Movem Terres de l'Ebre. A hores d'ara també se desconeixen els caps de llista de PP, Vox i Ciutadans. En la darrera legislatura de les urnes van sortir 5 diputats ebrencs: Lluís Salvador, Maria Jesús Vinya, Mònica Sales, Joaquim Paladella i Jordi Jordan. Tot i això, Salvador va renunciar a l'escó després del seu nomenament com a president del Port de Barcelona. També va renunciar Jordi Jordan després de ser elegit alcalde de Tortosa. Tot i això, les Terres de l'Ebre van guanyar una nova diputada l'any passat, quan la roquetenca Georgina Ebri del PSC guanyava l'escó després de renunciar-hi Rubén Viñuales. Ara tot dependrà dels llocs que ocuparan els ebrencs a cadascuna de les llistes i dels resultats de les urnes del pròxim 12 de maig.